Dita per la Garrotxa i escolteu, no us penseu, que he canviat l'Alba per aquesta vaca com a companya. No, no, és que l'Alba la tenim a Castellfollit de la Roca. I sí, jo em quedo per aquí també fent ruta per la Garrotxa. I avui, doncs mira, hem decidit venir aquí a la Fageda d'en Jordà i farem un tast, visitarem una mica aquesta cooperativa, després veurem a l'Alba també amb un catamarà, que direu, ostres, però si a Castellfollit de la Roca no hi ha mar, doncs sí, la trobarem en un catamarà, parlarem amb ella des de Castellfollit, com dèiem, i després nosaltres ens quedarem aquí, per la Garrotxa, per aquí Olot, per veure els volcans, el Museu dels Volcans. Dit això, ja tenim les vaques a darrere, a punt i preparades, ara sí, és moment de saludar l'Ester. Ester, molt bon dia, com estàs? Hola, bon dia, gràcies per la vostra visita. Gràcies a vosaltres, perquè si nosaltres dèiem de fer programa per aquí a la Garrotxa, havíem de venir sí o sí aquí a la cooperativa de la Fageda d'en Jordà, això és així, eh? Bé, doncs ens alegrem que hàgiu pres aquesta decisió, no? I sí, de fet, avui visitar la Fageda, doncs en un estat de la Garrotxa, jo gosaria dir que ja és una visita obligada, no? Sí, no? Ja us hi deveu trobar, eh? Moltes excursions, sobretot ara mainada, suposo que anem avançant, anem veient també aquestes vaques que ens queden de fons, però suposo que és això, no? Que us hi deveu trobar moltes visites, tant de turistes com també de nanos, que diuen, ostres, si anem cap a la Garrotxa hem de parar per aquí. Com pinta l'estiu per aquí, aquesta zona? Doncs mira, nosaltres al llarg de l'any rebem més de 40.000 visitants. El servei d'atenció al visitant de la Fageda només tanca els dilluns, la resta de dies doncs, té obert per rebre totes aquestes visites, que també és important dir, sempre són concertades abans i es fan amb guia, o sigui, cal trucar o concertar la visita a través del web, això és important dir-ho i tenir-ho clar, perquè estem dintre un espai protegit per llei, un parc natural. Dir-vos que el 30% d'aquestes més de 40.000 persones són centres educatius que ens visiten al llarg de tot l'any. Evidentment ara a l'estiu no en venen de centres educatius perquè estan de vacances. Sí que ve algun casalet d'estiu i el que ve molt a l'estiu doncs és turisme familiar. Aquell turisme familiar que la resta de l'any també sol venir molt sovint els caps de setmana. Per tant, ara potser aquest turisme familiar no només s'acumula al cap de setmana, sinó que també s'allarga a la resta de dies de la setmana. Veiem aquí les vaques, però és que a mi el que més em sobta cada vegada que vinguin, que m'encanta, és aquesta música que sent de fons. A veure, què vol dir que les vaques estiguin aquí tranquil·les? Fixeu-vos, fan una cara de tranquil·litat, però és que a més és que estan amb música. Què vol dir això? Bé, és cert que aquí a la granja doncs, el visitant i els treballadors poden escoltar aquesta música clàssica que sentiu de fons, sobretot és Bach, música barroca, i això doncs, des de ja fa uns 5 o 6 anys. Per què vam decidir posar música clàssica a les nostres vaques? No? Doncs perquè és un factor que els ajuda, que contribueix al seu benestar. De la mateixa manera que contribueix a que estiguin bé i visquin una vida de qualitat quan pasturen en aquests camps que tenim aquí darrere o gràcies a l'alimentació que tenen, només farratge natural, i la música clàssica els ajuda també especialment en moments que poden ser una miqueta d'estrès, com el moment d'un part, etc. És un factor més pel benestar animal, no? Clar, perquè aquestes vaques que tenim aquí en aquesta zona, precisament és que, de fet, si els hi veiem les mamelles, fa poc que han parit o estan a punt de parir. Aquestes estan embarassades de 7 mesos, per les persones que no ho sàpiguen, l'embaràs d'una vaca dura com el d'una dona, 9 mesos, i aquestes els hi diem les vaques seques, no pas perquè estiguin seques, sinó perquè no les munyim. No les munyiu perquè, clar, perquè deixeu una mica pels vedells. Exacte, els falta molt poquet, un parell de mesos. D'aquí un parell de mesos seran mares, aleshores ja serà una vaca productora que començarem a munyir. Perquè això com ho feu? Quin és el cicle d'una vaca? És a dir, els deixeu un temps sense aparellar, diguéssim que estiguin tranquil·les o sense munyir, després no? Torna a començar el cicle i així contínuament? Exactament, tenen períodes de descans i les inseminem quan estan en zel. Estan en zel, queden embarassades. Com us he dit, l'embaràs dura 9 mesos i a l'entorn del 7è mes ja no les munyim, descansen. Són les que estan ara aquí, d'aquí uns 60 dies seran mares, les començarem a munyir fins que torni a venir el període de descans. I dir-vos doncs, que una vaca aquí a la Fageda pot tenir un mínim de 6 parts i un màxim de 8 aproximadament. Per tant, aquestes són les futures mamàs que estan aquí tranquil·lament, a l'ombreta, amb aquesta música clàssica, anar-se alimentant, al matí han anat a pasturar una estona, per tant, estan ben cuidades, eh?
Doncs la veritat és que sí, no? Nosaltres tenim molt integrada aquí a la Fageda la política de respecte a les persones en primer lloc, evidentment, però als animals i a la natura doncs també, no? Si no, ja no seríem qui som. No, realment increïble, perquè suposo que al cap i a la fi, això que ens comentaves, Esther, és un dels trets definitoris d'aquí de la Fageda, eh? Sí, està doncs, dintre la nostra escala de valors, no? El respecte a les persones, a l'entorn, als animals, som un projecte social i tot això suma i es tradueix aleshores en un producte de molta qualitat i en aquestes més de 40.000 persones que ens visiten al llarg de l'any. Val a dir que tenim una vaca aquí que una mica més ens fa un petó a la càmera, eh? Sí, la vaca són, és un animal molt curiós. Ara ho veig, són molt curioses i, escolta, i molt fotogèniques, eh? Perquè les estem veient fantàstiques amb imatges, eh? Sí, sí. Explica'ns una mica el dia a dia d'aquestes vaques. A veure, es lleven i què fan? Al cap del dia van a pasturar, després estan aquí descansant... Exactament, com veieu, doncs, tenen la seva palla, que intentem que sempre estigui ben neta. Ara a l'estiu, quan les temperatures doncs, són altes i costa suportar-les, a les que estan en producció, que són les que munyim cada dia, i dos cops al dia, i els 365 dies de l'any, perquè la granja és, sí que és una de les seccions de la Fageda que funciona permanentment, no? Han de menjar cada dia, han de dormir cada dia, se'ls ha de cuidar cada dia, no? A diferència de fàbrica que tanquem festius i caps de setmana, a la granja sempre hi ha gent sempre, treballant. Clar, no? Evidentment, sempre esteu perquè esteu al servei d'aquests éssers vius, d'aquestes vaques que evidentment mengen cada dia, s'han de netejar cada dia, etc, etc, etc. D'aquí la Fageda d'en Jordà, quins productes en surten? Doncs d'aquí a la Fageda surten molts productes làctics i molt bons. Són coneguts especialment els nostres iogurts, un iogurt doncs, molt saludable, molt bo, sense colorants, sense conservants, fet amb la llet fresca que ens donen aquestes vaques. Importantíssim, eh? Importantíssim. Iogurts de diversos sabors. També postres, com són crema de la Fageda, crema de xocolata i flams. A part de iogurts i postres, fem forces varietats de gelat. Gelat, sobretot, molta feina d'aquests dies, eh? Exactament, com el gelat de iogurt natural, també. I des de fa uns 4 anys estem fent marmelades, també boníssimes. Ah, coi! Per tant, tenim esteu a tope. Tenim ja més d'una vintena de sabors diferents de marmelades, amb una peculiaritat que els dona una personalitat especial, no? Són marmelades pensades per maridar. Per maridar amb formatges, amb carns, amb peixos, amb arrossos, amb verdures, a banda de les clàssiques que podem menjar per l'esmorzar, amb les torradetes com maduixa o pera, doncs n'hi ha de moltíssims sabors que mica en mica anem introduint al mercat i que tenen una gran acceptació. Però les melmelades, és perquè també teniu altres productes aquí? Perquè les melmelades no es fan amb llet? No, evidentment, les melmelades no es fan amb llet. Les marmelades, algunes d'elles les fem amb arbres, amb els productes que ens donen alguns arbres fruiters que tenim aquí i la resta en matèria primera de proximitat, no? Però tot diguéssim quilòmetre zero, eh? Respectant aquesta filosofia principal vostra, eh? Exactament. Estem acostant-nos aquí, a veure, aquí estem veient aquests vedells també molt tranquils en aquí, eh? L'ombreta. Aquests serien, diguéssim, els que han acabat de néixer. Quan començaran a ser productius aquests vedells? El parvulari, eh? Aquest és el parvulari, eh? Poden tenir un mes o un meset. De fet, una vaca la podem inseminar, i ho fem quan està en gel, a partir dels 15 mesos. Per tant, encara els hi queda una miqueta, eh? Sí. Per tant, si comptem que a partir dels 15 mesos la podem inseminar i passen un embaràs de nou, els 2 anys són mares per primera vegada. Nosaltres, a 2 anyets, encara anem en xumet, elles doncs, ja són mares. Imagineu-vos, eh? Imaginem-nos aquestes vaques, ara les tenim aquí, per tant, suposo que les estareu cuidant, que es facin grosses, que estiguin tranquil·les, doncs això fins que facin aquests 2 anys, que finalment ja seran mares per primera vegada, eh? Doncs sí, és així. Ara estem entrant a una altra nau, diguéssim, o una altra zona. Què hi feu aquí? Doncs aquestes són les vaques productores. Aquí en tenim unes 190, 200, és un nombre que oscil·la en funció dels parts que tenim. Són les que munyim cada dia, ho fem a primera hora del matí i a última hora de la tarda, normalment a partir de les 6 del matí i a partir de les 6 de la tarda.
Són les vaques que actualment ens estan donant la llet amb la qual fem els nostres iogurts i gelats. Per tant, aquestes ja han set mares, eh? Exactament. I si us fixeu, tenen el seu habitacle cada una d'elles. Hi ha aquest passadís central on fan les necessitats i està desnivellat. I per què està així? Doncs perquè passa una pala automàtica que va recollint tots els purins que generen i els diposita allà al capdavall on tenim una planta de compostatge. Per tant, perquè sempre estiguin netes, eh? D'aquesta manera, exactament. Tenen el jaç normalment sec i net, no? Per tant, esteu sempre actius, sempre teniu evidentment una tasca diferent a fer, tot i que veiem que hi ha doncs, mecanismes que us permeten fer la feina i més fàcil, no? Com per exemple la neteja d'aquests habitacles. Quanta llet us dona una vaca? Quantes vaques teniu? I al final, quants litres de llet acabeu produint aquí, doncs no ho sé, al cap de l'any? O sí, com ho comptabilitzeu? Per mitjana. Mira, per mitjana, per vaca i per dia, sumant les dues munyides, com deia, estem ara a l'entorn d'uns 32 litres diaris. Estem parlant de mitjana, perquè una vaca quan ha acabat de parir et pot donar fins i tot 60 litres en un sol dia. Les primeres setmanes porta molta llet. 32 litres de mitjana per vaca i per dia. Ostres, és molt això, eh? Per vaca i per dia, sí. Els experts diuen que és un número doncs, que està bé i una xifra... Doncs... I això, per tant, com dèiem, sempre respectant doncs, això, el medi natural, els cicles naturals, que no els aforceu ni amb pinsos ni amb res, a dir, que estan passejant, que estan tranquil·lament. No mengen pinso industrial, només mengen farratge natural. I si em permets, veus aquell... Sí, ara jo m'hi estava fixant. Què fa aquell raspall? És un rascador que els fa massatges. Caram, tu! Hi ha un aquí, un altre allà baix, i aquest ara està funcionant. Vol dir que alguna vaca que volia un massatge s'hi ha apropat i un sensor doncs fa que s'activi la maquinària i la vaca s'està rascant. A vegades hi ha cua, eh? Què dius ara? Escolta, aquí fos una vaca de la Fageda, eh? I també aquí, quan la temperatura arriba a segons quins graus, doncs tens una dutxa automàtica que la refresca, no? Caram, tu! Ostres! Estan la mar de bé aquestes vaques, faci fred, faci calor, sigui estiu, sigui hivern, eh? D'entre els tallers, perquè també en feu molts, ara potser sí que és cert que us venen menys mainada, més públic familiar, però, per exemple, durant el curs regular us venen moltes excursions escolars i decideixen ajudar-vos, eh? És a dir, s'arremanguen i fan productes. Què feu normalment per aquí? Tallers. Doncs, mireu, caminant, hem arribat fins a aquest panell explicatiu. Esther, no sé si això és el que expliqueu normalment a les persones que venen a visitar aquí la Fageda. Bé, doncs és un dels continguts principals, evidentment, és el moment de la munyida, el moment en què traiem la llet de les vaques perquè aquesta llet se'n vagi a fàbrica al cap de poc, no? I com ho fem? Doncs, com us hem dit abans, ho fem dos cops al dia, i tots els dies de l'any, Nadal, Sant Esteve, Pasqua i Reis, evidentment. Ho fem a partir de les 6 del matí i a partir de les 6 de la tarda. A la sala de munyir hi ha 10 punts a l'esquerra i 10 a la dreta. Per tant, de manera simultània, podem munyir 20 vaques. I van passant, per tant, fins que acaben totes, eh? Abans de munyir-la és indispensable una higiene prèvia de l'animal, de manera manual, amb sabó, se li neteja la mama. Un cop està neta, a cada punt veureu que hi ha un monitor i un aparell com aquest. Què fem en aquest monitor? Introduïm el codi de la vaca, que és la xifra que porta en una de les arracades de l'orella. I ens va indicant els litres de llet que ens dona. Aquest aparell és intel·ligent. Quan detecta que ja no hi ha llet, salta. O sigui, l'hem de posar, però no cal treure'l. Per tant, que no força, que no els hi fa mal. Exactament, exactament, en absolut. I quan s'ha acabat, és indispensable de nou una altra higiene. En aquest cas ho fem amb ioda per evitar qualsevol tipus d'infecció. Per tant, aquest és una mica el procediment que expliqueu un cop us venen aquestes visites, ja siguin escolars, familiars o de qualsevol tipus, visiteu una mica totes aquestes instal·lacions i al final també acabeu, per exemple, amb tallers o amb algun tast, eh? Efectivament. Durant la visita, per exemple, a l'hora de la munyida, els visitants no són presents perquè ho fem a les 6 del matí i a les 6 de la tarda no fem visites. Aleshores, tenen l'opció de veure aquest procés al final de la visita, que projectem un vídeo que dura 5-6 minuts, durant el qual es veuen processos que durant la visita no es veuen, entre ells la munyida, l'interior de la fàbrica, els nostres serveis assistencials que tenim a Olot, etc.
i l'explicació de la munyida és una fase més de tot el recorregut de la visita. Per tant, important, perquè queda tot cobert i, com dèiem, s'acaba, per exemple, amb un tast de productes. En què consisteix aquest tast? Doncs és un tast que permet al visitant tastar els nostres iogurts, les nostres marmelades i els nostres gelats amb una safata. I el que més ens agrada és que, evidentment, els agradi a ells, no? D'això es tracta, que vinguin aquí, que els agradi no només tot allò que veuen, tot allò que toquen, tot allò que escolten, sinó sobretot, que els agradi el producte que fem i marxin contents i satisfets. Doncs, Esther, t'he de dir que jo estic molt contenta d'haver passat per aquí, per la fageda d'en Jordà, perquè veig que, a més de que estiguin molt ben cuidades les vaques, també estan molt ben cuidats els visitants. Per tant, anem a fer un tast? Anem a fer un tast. Anem a fer un tast a veure què ens trobem. Va, fins ara mateix. Doncs, Alba, fixa't, el que t'has perdut, perquè jo estic aquí a gust, no al següent, amb aquest tast de la fageda d'en Jordà. Què hem tastat, Esther? Doncs has tastat tots els productes que fem. Bé, no tots, però sí totes les modalitats, per dir-ho d'alguna manera. No? Has tastat la nostra marmelada, en aquest cas de pera, has tastat el nostre gelat, el de llimona, que ara a l'estiu doncs, és molt i molt refrescant, el nostre iogurt grec, que es diferencia dels altres perquè té l'envàs de color blau. És un iogurt molt potent, molt bo. I que lliga molt bé, casa molt bé amb aquestes marmelades. Exactament, l'has maridat en aquest cas amb la marmelada de pera i has tastat també el nostre iogurt líquid, en aquest cas aquest vaset, amb el sabor de maduixa, que és blanc. El que ens diu, l'Esther, sabor de maduixa, però és blanc. Això és molt important recalcar-ho perquè vol dir que és totalment natural i que no té allò... Cap... Que no porta colorants, vaja. Que no porta cap colorant, espectacular. Tot d'un sabor boníssim. Ara, a mi el que m'ha sobtat i em quedo és amb la melmelada, increïble. La melmelada amb aquest iogurt grec fa una combinació extraordinària. Doncs en una altra ocasió la proves també en una torradeta, per exemple. Fixeu-vos, aquí a la fageda d'en Jordà, de seguida us ho arreglen tot. Doncs si tenen ganes a casa de venir, que vinguin endavant amb mainada, amb parella, com vulguin, a l'estiu, a l'hivern, només cal que vagin a la pàgina web, a la fageda... com, fageda, 3w.fageda.com i que reservi la visita, oi? Exactament, hi ha un motor de reserves, poden escollir dia i hora, si el veuen en color vermell vol dir que aquell dia està ple i si no hi ha una altra opció, en aquest cas per telèfon, que és el 972 68 10 11. Per tant, fixeu-vos, la fageda és un bon pla per aquests dies d'estiu, si esteu per aquí a la Garrotxa i en tot cas, saps on tenim la companya, l'Alba? No. Doncs la tenim, fixeu-vos, ella també està per la Garrotxa, s'ha quedat a Castellfollit de la Roca i està amb un catamarà. I fixa't que per aquí platja, platja no teniu. Exactament, no tenim aquí, hi ha molta muntanya i molt volcà, però platja no. Tenim platja, tenim muntanya, però aigua, mar no. Doncs resulta que l'Alba la tenim en un catamarà, que ens expliqui ara mateix què hi fa. Gas Natural t'ofereix aquest programa. Instal·la el benestar a casa teva. Gas Natural, fet i dit.